Bloc d'Estudiants Agermanats som una associació que duguem 30 anys defensant una universitat pública, democràtica i valenciana. L'educació és garantia d'igualtat social, que ningú es quede fora de la universitat pública per falta de recursos. Mentre les universitats públiques sofrim retallades, s'obrin descontroladament facultats privades de medicina i odontologia. El BEA aposta per la pública. Si estirem tots, les taxes abusives cauran. Si estirem fort, la privatització de la universitat caurà. Una universitat democràtica perquè som el col·lectiu més nombrós de la universitat i no tenim el paper que hem de tindre. Democràtica perquè volem que s'escolte la veu de l'estudiantat plural i combatiu. Democràtica perquè la veu de l'estudiantat és fonamental per a la millora de la universitat. Democràtica perquè hem anat a Junta i Claustre a dir tots aquells problemes que han sorgit al voltant del màster de secundària. Vota el BEA perquè els estudiants poden tindre una vida universitària en valencià tant en les classes com en el material. Per una universitat en la que respecte la docència valenciana. Els estudiants volen que es complisca la docència en valencià. Jo votaré BEA perquè vull estudiar en la meva llengua. M'agrada el BEA perquè organitza activitats, concerts i conferències com la Setmana de la Ciència. Gràcies a la lluita estudiantil podem gaudir de les biblioteques obertes 24 hores en èpoques d'exàmens. Estirem fort, vota BEA. Perquè l'educació i cap altra cosa és el futur de la societat valenciana. Hem reclamat i seguirem fent-ho el deute històric de molts milions d'euros de la Generalitat Valenciana amb la universitat. Per la millora dels serveis bibliotecaris hem proposat més endois i ho estem aconseguint. El Bloc d'Estudiants Agermanats som estudiants com tu i lluitarem per nostres drets, ploga, neve o pedregue. Volem que la universitat oferti treballs per als estudiants i estudiantes que no puguem pagar-se les matrícules. Vota bé, perquè no em pareix just que els estudiants en pràctiques siguin utilitzats com a mà d'obra gratuïta. Em presenta Junta al BEA perquè és important treballar per les nostres facultats. Des del BEA treballem a les institucions per millorar i fer complir els plans d'estudis. Perquè estem farts de les retallades, no volem grups de laboratori massificats. El BEA lluitarà per unes cafeteries amb preus accessibles i menús saludables, amb opció de menjar per a vegans i celíacs. Perquè volem un campus de Burjassot comunicat i cohesionat amb la resta de campus de la universitat i amb instal·lacions esportives gratuïtes com la resta de campus. El proper 20 de novembre participa. Vota BEA. Recuperem la universitat per als estudiants. Allibera. Vota BEA. El proper dijous 20 de novembre estirem fort. Vota BEA. Participa en les eleccions. Del teu vot o del teu silenci depèn el futur de la universitat. Per una universitat pública, democràtica i valenciana, jo voto el BEA. Estirem fort. No et mantingues passiu, informa't i vota BEA. El teu vot és important, vota el BEA. El proper dijous 20 de novembre t'esperem. Vota BEA.